Sergio Martínez és des de nit el membre que fa 40 de la gran família dels Premis Born. Ho fa amb l'obra La obediencia de la mujer del pastor, una obra, segons l'autor, de lectura incòmoda que transita pels estats de submissió i l'abús de poder per evidenciar la unitat final dels extrems. Por ejemplo, por hablar de la mayor polaridad que hay, que es luz y oscuridad, bien y mal, ¿no? Pues de algún modo son, o yo las veo como una manifestación, dos manifestaciones de lo mismo, ¿no? Viéndolo de esa forma es bastante más fácil perdonar unes coses i relativitzar altres. La gala es va tornar a celebrar a la sala multifuncional i va reunir els principals exponents del món cultural menorquí. Abans del lliurament del premi es va interpretar l'obra Mata el teu alumne, de Carles Mallol, que no va deixar ningú indiferent. El president del Cercle Artístic, Rafael Pellicer, va destacar la labor del micromecenatge per donar continuïtat al premi. Ja és un pilar molt important del pressupost del Premi Born. És a dir, sense ells hi hauria anys que no s'hagués pogut fer. I de cada any va augmentant la participació i gent que a partir de 10 euros va donant suport per la Junta Directiva del Cercle és molt gratificant que la gent s'impliqui, estimin en el premi i estem molt contents. Pellicer va demanar també la celeritat en la reobertura del Teatre d'Esborn, tancat per obres des de fa quasi 10 anys.